Hola, bona nit. Volíem avui explicar un atac concret, que avui hem planat justament el 1 del seu clan, l'hem planat, i realment un atac que volia comentar perquè ho trobo molt interessant, no? El primer de tot, felicitar el clan. Ens hem carregat un clan de 480 guards, nivell 14, potent, però no han estat fins i nosaltres hem estat millors i els hem guanyat. I no els hem guanyat tampoc, els hem guanyat bastant bé, 69-66. Bon tant per cent, hi ha hagut un 98, hi ha hagut diversos atacs a més tenim un format de 6 o 7 TAC 11, o sigui, bastant contents amb el resultat. I, anem a veure aquest atac perquè volem explicar diverses cosetes. És un clàssic, Ales de fades, amb un format que és molt usual, però jo no he vist masses vegades el que farà el Quimi i el que fa sempre a cada guard aquest tipus d'atac. És rabiar els laterals. Els rabiar els laterals aconseguim molt fàcilment, aquí per exemple costa una mica perquè tenim, per fer funnel, en els dos laterals tenim dos línies, no és tan fàcil a vegades. Llavors, i més quan hi ha defenses. Llavors, fixeu-vos el format. Ràbia primer, tira boleros, bastants, tira 6 o 7 boleros a una banda, tira les fades, 2 fades, torna a rabiar, tira ràpidament els 6 o 7 boleros, se'n queda en 10, imagineu-vos, tots els laterals, la quantitat de boleros que porta, no en porta 4, sinó en porta 7 o 8 a cada banda, 8 en porta concretament, correcte, 8 en cada banda, si n'hi havia 26, són 8 a cada banda i 2 ràbies i 2 fades. Fixeu-vos com queda amb un sentiment les dues bandes sanejades, però amb 2 línies sense cap problema. I què és el més interessant? No només que la potència d'entrar els boleros, sinó que quedaran vius. Per què? Perquè les fades estan curant amb potència també. Tenim 2 coses amb potència i sobrevisquent fantàsticament. A vegades ens quedem una mica curts quan tirem 4 o 5 bolos i a sobre sense la ràbia, perquè van morint poquet a poquet i al final no s'acabes de seccionar bé els edificis que acaben seccionant per entrar al centre. En aquest cas, aquí ha tirat els gegants que estan anant al centre, ha tirat el salt però està tot net, o sigui, queden els 2 edificis que voleu que quedin per entrar tot i dirigir tots els boleros al centre. Aquí s'han sumat inclús en aquesta banda. Aquí a banda està sortit el castell i tirarà un car a la dreta, no passa res, però aquí estem entrant tota la massa forta, està entrant dintre del castell, dintre de l'aldea, a la zona interns. Entrem potents i fixeu-vos, tenim només 2 ràbies per aquesta percentatge. Sembla poc? No. A vegades acumulem una de ràbies a tota aquesta zona d'aquí, amb aquest tipus d'atac que no fiquem les ràbies aquí, les fiquem excessives en aquesta zona d'aquí. No cal. Amb 2 ràbies, una concentrada aquí, una concentrada en aquesta banda, n'hi haurà prou. I aquí ho veurem, l'aldea és una aldea maxejada. 15, la número 1, és una maxejada en pràcticament tot, si no tot. Això és a nivell 10, les torres de mags, els canons. Fixeu-vos, tota la massa patant. La reina se'ns decanta una miqueta, que no ens convenia massa, però ha agafat el castell i ens el matarà, que també sí que hi anirà bé. Tira l'habilitat del jardiner a les zones centrals on hi ha possibles bombes, rebentarem perfectament, i a sobre les fades segueixen curant, sense parar. Inclús el Queen Walk s'ha juntat aquí com una mena de Queen Walk que anirà tota la part de la lateral de l'aldea. I res, anem caminant, té encara l'habilitat de la reina, i aquella banda d'allà amb els gegants, i com que les fades van curant, han anat tan rabiades des del principi, aquí han tornat a enganxar, i les fades han sobreviscut la mar de bé. I res, ja queden poques defenses, 3 torres d'arqueres i una de mags, una menys, i encara tenim uns quants boleros aquí que van fer la feina, gegants, curats, i
ja està, una última defensa i pleno en el número 1 del seu clan, una aldea maxejada. Realment volia explicar-ho i perquè ho tinguéssim en compte. Tenim diversos al clan que estan fent atacs sense les ràbies laterals, que no sempre cal a vegades, i menys per rematar un tech 11, rematar un tech 10 no cal. Llavors podem fer altre tipus d'atac, però amb aldees així maximitzades, amb 2 fileres per fer funnel, per entrar bé, per suposat és un sistema molt bo i que hauríem d'emprar més, perquè moltes vegades no fem el funnel correctament. Amb aldees de tech 10, amb defenses més o menys suau i que fem un bullying, cap problema, es fa com vulgueu, amb 2 o 3 salts, assegurant una miqueta, però així, amb aldea molt top i amb 2 fileres o 3 per fer funnel, la veritat és que és un atac més que correcte. I res, fins aquí. Felicitar el clan per la gran victòria que hem tingut, 69-66 contra aquest clan Arro, que a més tenia variada d'enginyeres i un bon clan. Ens guanyen quasi 500 wars així com així, i res, a seguir. Fins una altra.